I Pedro Mas ha estat elegit aquest migdia president del PI de Menorca. La votació s'ha celebrat a la finca de Pinissuers, a Ferreries. El nou líder de la formació ha dit que vol fer feina per diversificar l'economia de les illes, a més de lluitar contra els efectes de la doble insularitat. També s'ha mostrat obert a negociar amb altres formacions polítiques en vista a possibles pactes electorals. A l'acte també ha assistit el president regional, Jaume Font, que ha destacat la solidesa de l'estructura del partit assolida avui a Menorca. Queda molta feina per fer, us han de seure, però amb una particularitat. Han de posar una data a les coses. No pot ser que quedin per sempre obertes tota una sèrie de mancances que sempre ratllam de lo mateix. Jo crec que se dona una passa molt important de posar-nos al mig, de que tenim unes expectatives per intentar col·laborar i participar de les institucions d'aquí de Menorca.